El 68 es va acabar. It's passé, over, forby. I el que és curiós és tota aquesta gent que volen acabar amb el 68. Volen acabar amb una cosa que es va acabar. És veritat. El 1968 és història passada, d'un altre segle. I tanmateix, a França, aquestes imatges d'aldarulls continuen animant el debat polític. 40 anys més tard, tant la dreta com l'esquerra continuen capitalitzant aquells fets. Per entendre realment el llegat d'aquell any, hem de mirar més enllà de les fronteres franceses. L'herència del 1968 no és només francesa, és mundial. Les événements de mai ont commencé par ceux de la Sorbonne, sur lesquels on épilogue en vain. Les revendications les plus légitimes des étudiants ne nous masquent pas que leur problème est international. Les facultés sont fermées en Chine. Les étudiants se battent au Japon, se révoltent en Allemagne, en Italie, en Hollande et même de l'autre côté du rideau de fer. Nous ne sommes pas en face de besoins de réforme, mais en face d'une des crises les plus profondes que la civilisation ait connues. 1968. Un món en revolta. Tots tenim a la memòria les càrregues de la policia, les llambordes, les barricades, el barri llatí en flames. Però els herois de 1968 són americans, alemanys, txecs. I també són africans, del Senegal o d'Algèria. Aquell any els estudiants es van revoltar a les facultats d'arreu del món. Alguns van guanyar, d'altres van perdre. Els seus destins configuren el món actual. Daniel Cohn-Bendit, la icona insolent del mes de maig parisenc, ara és eurodiputat. Jan Palach, l'estudiant de la cara trista, símbol de la insurrecció de Praga, es va immolar calant-se foc pocs dies després del cap d'any de 1968. Robin Morgan, passionària del moviment feminista als Estats Units, continua lluitant perquè les dones ocupin un lloc més just en la societat. Tommie Smith, estrella dels Jocs Olímpics de Mèxic, és més conegut pel seu puny alçat al graó més alt del podi que per la seva victòria a la pista. Les imatges d'aquests homes i d'aquestes dones han quedat fixades per sempre en la memòria. Van ser els artífex del 1968, els artífex d'aquell any zero de la contestació mundial. Tommie Smith viu als afores d'Atlanta. Després d'haver-se passat la vida com a simple entrenador en diverses universitats nord-americanes, ara fa 2 anys que és representant d'una gran marca esportiva. Es recorda de Mèxic. Mèxic, escenari també de les protestes estudiantils. Mèxic, on la revolta es reprimeix amb sang. A l'octubre de 1968, 300 joves cauen sota les bales de l'exèrcit tan sols 10 dies abans de la cerimònia inaugural dels Jocs Olímpics. To win gold medals for one's country and still feel a second-class citizen is the bitter paradox facing many colored Americans. 19 segons, 83 centèsimes. Una marca dels 200 metres llisos de bogeria, un rècord del món que trigaria prop de 10 anys a ser igualat i amb el qual Tommie Smith entra de ple en la història de l'esport. L'únic moment de tota la cursa que vaig estar content va ser quan vaig creuar la cinta. Ja s'ha acabat, vaig pensar, però tot just acabava de començar.
El jove Tommy Smith no es conformava amb els seus triomfs esportius. Els Jocs Olímpics li ofereixen una oportunitat única per fer un gest polític que causarà un gran impacte. A Mèxic no ha vingut a buscar-hi només una medalla. Ho vol aprofitar per posar el món sencer de testimoni. Em trobava en una posició que em permetia expressar la meva fe en un país lliure. Em volia comprometre? En absolut. Em volia comprometre? No. Volia anar a la universitat, treure'm la carrera, trobar feina, crear una família i veure la tele. I morir feliç. Això era el que volia. Però em vaig veure arrossegat pel sistema polític, pel que era, un superatleta. El 1968, Tommy Smith estudia a la Universitat de San José, a Califòrnia. Reparteix la vida entre els estudis de sociologia i l'atletisme. This is the field where we come to practice with Tommy every day for about 2 hours. Why don't you come along with us and watch practice, okay? Nascut en una família humil del sud dels Estats Units, és particularment sensible a la lluita pels drets civils que porten a terme els seus germans negres. Vaig arribar a la universitat directament dels camps de cotó. Tenia la sort d'haver rebut el do de la velocitat. No hi volia tornar al camp, a collir cotó i raïm, com havia fet el meu pare. Un dia em va dir, fill meu, quan seràs gran no vull que facis el mateix que jo. No facis com jo, em repetia. Ves més enllà. I això vaig fer. Més d'una vegada em van demanar, Tommy, això per què no ho vas fer als Jocs Preolímpics de Los Angeles? Així el rebombori hauria quedat dins del país. S'equivocaven de mig a mig. Fa 400 anys que ho fem a Los Angeles i en altres llocs, i no ens han escoltat mai. Volia transmetre un missatge. Els mitjons que duia als peus representaven la pobresa de la gent d'aquest país, sobretot dels negres. El cap abaixat no era cap gest de menyspreu per la bandera, sinó una pregària, un crit de llibertat. Estic molt orgullós d'aquest país i del que ha fet, però això no vol dir que sigui un país perfecte. Després, el Comitè Olímpic dels Estats Units ens va donar unes hores per abandonar Mèxic. Vam esperar que passessin i ens en vam anar. De fet, volíem tornar a casa. Jo almenys no tenia cap ganes de quedar-me allà. Vam tornar a la facultat. De feina vam seguir sense trobar-ne. És més, em van despatxar de la feina de rentar cotxes que tenia. Vaig haver de començar de zero. Dic començar de zero perquè amb 23 anys la meva carrera d'atleta ja s'havia acabat. Aquell any, milers de joves de tot el món van expressar la seva hostilitat contra els Estats Units. La guerra del Vietnam va fer cristal·litzar rancúnies i animadversions. El Salvador de la Segona Guerra Mundial es mostrava capaç del pitjor. Per tot arreu sorgien els mateixos eslògans. Entre tots els ingredients que permeten explicar el maig del 68, hi ha la solidaritat amb la revolució vietnamita i sobretot la ràbia per la intervenció nord-americana al Vietnam. Això era comú a la majoria dels moviments estudiantils d'arreu del món, tant d'aquí com de Mèxic o d'Alemanya. Hi havia tots els horrors de què parlava la premsa, els bombardejos, el napalm...
Els Estats Units s'havien empantanegat en una guerra rebutjada pels joves. La generació de 15 a 30 anys va prendre partit pel David vietnamita contra el Goliat yanqui. Per ells, el Vietnam és una guerra colonial, un conflicte escandalós, mantingut per una democràcia dotada d'un poder sense precedents. La febre idealista del jove sintonitza amb aquest país asiàtic que lluita per la seva independència, mentre que els Estats Units llancen sobre el territori més bombes que durant tota la Segona Guerra Mundial. El 31 de gener de 1968, l'ofensiva del Tet suposa un punt d'inflexió en el conflicte. Les forces vietnamites aconsegueixen penetrar a l'ambaixada nord-americana a Saigon. Imatges com aquestes, l'exèrcit dels Estats Units ja no les deixa veure, però en el seu moment el món sencer va descobrir, gràcies a la NBC, el desordre que regnava a les seves files. D'acord, el següent, cap allà! Què és el més difícil? No saber on són. Això és el pitjor. Corren pel clavegueram, per les cunetes, n'hi ha per tot arreu. Cada dia reso per mantenir-me viu. Només vull tornar a casa i estudiar. Miràvem la televisió i era molt fort. Jo era una jove redactora freelance. M'acabava de casar amb el meu marit d'aleshores i estàvem contra la guerra. Va ser la primera guerra transmesa per la televisió. Vèiem imatges de les atrocitats que es cometien. Aquelles imatges famoses que encara tenim vives en la memòria. Després s'han convertit en icones. Però aleshores entraven a les cases americanes a l'hora de sopar. A final dels anys 60, la televisió havia envaït les cases. Gairebé el 90% de les famílies nord-americanes i el 60% de les franceses disposen d'una petita pantalla. I reben per primera vegada, gairebé en directe, les imatges d'una guerra filmada i mostrada amb tota la seva cruesa. Robin Morgan té 27 anys, el 1968. Amb el seu marit van a totes les manifestacions. El seu compromís segueix el compàs de la seva època. Al Vietnam, l'opressió de les minories, cap causa s'escapa a la seva vigilància política. I menys que cap altra, la de les dones, que es convertirà en la lluita de tota una vida. Això era el que passava. Una parella jove, home i dona, tornen a casa d'una manifestació. Els han esbatussat a tots dos. Els han llançat gas lacrimogen. Ella s'aixuga el gas dels ulls, potser es dutxa i tot, va a la cuina i es posa a fer el sopar. Ell s'aixuga els ulls, s'estira al sofà i es beu una cervesa. De fet, li diu, amor meu, em portes una cervesa? De seguida, les dones més revolucionàries van començar a pensar, espera, espera. A pretty flower in a vase, a slipper by the fireplace, a cello lying in its case. Aquell mateix any 1968, per protestar contra la situació de les dones, Robin Morgan decideix atacar un símbol. L'elecció de Miss Amèrica, organitzada a Atlantic City i transmesa en directe per televisió. Quan em vaig posar a organitzar la manifestació contra Miss Amèrica, estava cansada de la retòrica marxista en què totes les paraules acaben en isme o sió, i que no tenia res a veure amb la vida i les passions reals de la gent. Vaig decidir que faríem la revolució, però d'una manera més tranquil·la. Sense saber-ho, Robin Morgan va donar peu a la llegenda de les feministes que cremaven els sostenidors. No vam tenir mai intenció de cremar res. No vam ni demanar permís. Teníem una paperera de la llibertat tota decorada i havíem de tirar, i vam tirar, símbols i metàfores de l'opressió de les dones. No eren sostenidors només, eren també talons d'agulla, bolquers, blocs de taquigrafia, draps de cuina. Ho tiràvem com en una mena de ritual per celebrar que allò s'havia acabat. Però Robin Morgan s'adona de seguida que no pot comptar amb els seus amics militants amb qui lluita contra la guerra del Vietnam. No la secunden en les seves preocupacions feministes. Hem de recordar que l'actitud d'una gran part de l'esquerra,
més precisament de l'extrema esquerra o de l'esquerra hippie, era profundament sexista, o com a mínim tant com la societat en general. Per exemple, l'esquerra hippie deia en un dels seus famosos cartells: després de la revolució hi haurà, i aquí seguia una llarga llista de coses, menjar gratis, terres gratis, marihuana gratis, àcid gratis i dones gratis. Ja sabíem que la dreta i el centre ens havien traït. Sabíem que no ens pagaven igual per la mateixa feina. Sabíem que no podíem avortar legalment encara. Sabíem que si ens pagaven o ens violaven era culpa nostra. Però eren els nostres germans. Els nostres germans revolucionaris. N'hi havia que ens queien bé, però també ens hauria agradat fer la revolució sexual. Però haver-te de sentir que si no estava sexualment disponible per qualsevol d'aquests germans eres una reprimida, una burgesa i una contrarrevolucionària era molt desesperant. I want to tell you about the way you drive me out. El 1968 no és el feminisme ni tan sols la política el que fa vibrar Félix Denis. A ell el que el mou és la cultura, o més aviat la contracultura, una paraula comodí per expressar el rebuig de la cultura dominant i els seus valors tradicionals. Aquest moviment es traduiria en una explosió creativa en el cinema, en el grafisme, en la moda i sobretot en la música. Si hi ha un camp on l'empremta de l'any 1968 és innegable, és aquest. A la seva revista underground londinenca, Félix Denis acostuma a provocar l'establishment britànic amb 3 temes recurrents que es convertiran en el lema de tota una època: sexe, drogues i rock and roll. Jo volia estar a l'última. I la veritat és que quan deies que eres dissenyador o crític de la revista Oz, t'entraves als locals per la cara. Vesties, cap problema. Era fantàstic. Vaig començar venent la revista al carrer. Anava a King's Road i demanava a les meves amigues que es posessin faldilles ben curtes i diguessin als tios que passaven: «Ja tens la revista Oz d'aquest mes?» Guanyava 3 o 4 vegades més que altres que treballaven en una oficina de debò. Allò era el caos, una bogeria. Hi havia un munt de diaris i revistes que venien dels Estats Units. Artistes que anaven amunt i avall, escriptors, poetes, borratxos, gent que prenia drogues. I estaves de sort si trobaves un racó per tirar endavant la revista. Poeta i líder empresarial d'un imperi periodístic, Félix Denis és un milionari sense complexos. Actualment forma part de les grans fortunes angleses, un estatus força allunyat de la bohèmia dels seus començaments. Si deixaves de treballar, sempre tenies una feina esperant-te, si volies tornar a la societat de la gent com cal. Era allà mateix, la feina sempre seria allà. Llavors, quin mèrit tenia ser un rebel quan podies dir «Ara ja no sóc rebel, que puc tornar a cobrar la setmanada, sisplau». I aquesta independència financera era molt important. El 1968 es caracteritza també per l'explosió del nombre d'alumnes a les universitats. Havia aparegut una nova espècie, la joventut estudiantil, els fills de 30 anys gloriosos de creixement. Allò que inicialment no era més que una petita elit s'havia convertit en tota una comunitat, en una generació amb les seves pròpies reivindicacions. Hi va haver el que se'n diu, utilitzant una expressió horrible, la massificació del moviment estudiantil. Ja procedent de les classes mitjanes, una mica més modestes, una allau d'estudiants que es troba de cop i volta amb un sistema universitari completament reaccionari, elitista i en contradicció. A Cohn-Bendit, els estudiants de Nanterre que protestaven els estudiants, però també els professors més eminents de la Sorbona des de la seva càtedra. A Cohn-Bendit, tota aquesta nova onada estudiantil no li agradava gens. Aquest autoritarisme paternalista es considera una de les causes del mal funcionament, del rebuig del funcionament de la societat. El 1968 es caracteritza pel rebuig de l'ordre patriarcal. A tot arreu es posen en qüestió les jerarquies.
Les minories, les dones, els joves, diuen no tots alhora a l'autoritat del pare que fins aleshores ha regit les societats. Tots qüestionen la legitimitat de la generació que els ha precedit. Una legitimitat degradada als seus ulls quan encara són vius en la memòria els records de la Segona Guerra Mundial. La joventut de 1968 retreu als seus predecessors no haver après prou de la història. Què vol dir motiguer? Valent. Al 1968 hi ha molts exnazis que continuen ocupant llocs de responsabilitat a Alemanya. Kurt Kissinger, antic alt funcionari del règim hitlerià, fa 2 anys que és canceller d'Alemanya Occidental. Al novembre de 1968, Witte Klarsfeld, una jove alemanya de nacionalitat francesa, decideix aprofitar una reunió del partit de Kissinger a Berlín per posar-lo en evidència davant de tota la premsa. En Serge i jo ens vam dir hem de fer alguna cosa, l'hem d'obligar a dimitir. Sabíem molt bé que cal un petit escàndol per denunciar-ne un de gran. Finalment va arribar el dia. La tribuna era a baix, per tant calia baixar i passar per darrere de la tribuna. Doncs quan em van donar el vistiplau per passar darrere de Kissinger, li vaig ventar una bufetada i li vaig dir Kissinger, ets un nazi, dimiteix. Era la bufetada de la joventut alemanya a la cara dels pares nazis. Vet-ho aquí. Ho vaig fer per això, precisament. Era molt simbòlic. Pels joves alemanys no era una revolta política. Era una revolta més aviat, diria jo, moral. És a dir, que n'estaven farts de veure la generació nazi dels pares continuar treballant com si no hagués passat res. Aquella bufetada tan memorable expressava tota la ràbia i el ressentiment de la joventut alemanya envers els seus pares. Es feia ressò de les altres revoltes d'aquell any. Totes les insurreccions sorgeixen del desencant amb uns pares que han decebut els joves. L'agitació de 1968 no afecta únicament els fills de bona família del món occidental, sinó també els països del sud, i especialment els països africans que s'acaben d'alliberar del jou colonial. Els joves d'Addis Abeba, del Caire, de Dakar, d'Alger, també estan en ebullició. Nadir Boumaza, que actualment és professor de geografia a Grenoble, va ser un dels estudiants que es van manifestar el 1968 a la Facultat de Lletres d'Alger. Reclamaven el més bàsic, menjar. Mobilitzàvem els estudiants per poder menjar al restaurant universitari, perquè els que venien de lluny poguessin tenir habitacions, perquè els fills del poble poguessin accedir a la universitat. Per tant, era una obligació sindical, però era també una manera de mobilitzar els estudiants a favor de les llibertats democràtiques. El 1968, Algèria era dirigida pel coronel Boumediene, un dels pares de la lluita per la independència, que havia accedit al poder mitjançant un cop d'estat 3 anys abans. La joventut se sent decebuda i veu en aquest fet una traïció dels ideals de la revolució. L'alçament de l'exèrcit i l'ascensió de Boumediene acaba amb les esperances d'una veritable democràcia. Els militars reprimeixen amb violència la rebel·lió de Nadir Boumaza i els seus companys. Érem l'única oposició de debò, l'única que podia contagiar la població. Fèiem una feina clandestina i anàvem amb compte perquè sabíem que teníem infiltrats, que ens seguien, que ens controlaven. Hi havia companys que els havien detingut, el president de la Unió Nacional d'Estudiants, que estava en exercici quan hi va haver el cop d'estat. El van detenir i torturar, i va perdre la salut mental. De fet, encara és viu, però s'ha convertit en un vegetal. Sabíem el que passava. Hi havia hagut tortures violentes, companys detinguts durant molt de temps, d'altres que s'havien exiliat. Tot això ho sabíem. Participàvem en una revolució de les idees, dels costums, en un qüestionament de la família patriarcal, i per nosaltres hi havia una similitud concreta entre la naturalesa del poder autoritari i l'autoritat familiar, paterna.
Ens interessava també el que passava a l'Europa de l'Est, perquè ens feien preguntes. Allò de Praga era un complot de l'imperialisme i de la reacció, com es deia a l'època, o era un moviment realment revolucionari? Es pot dir que teníem una consciència revolucionària del món. El 1968 regira també els països de l'est, a l'altra banda del teló d'acer. A Txecoslovàquia bufen aires de llibertat des de l'arribada al poder al gener d'un nou dirigent. Alexander Dubček parla de socialisme amb rostre humà. Els txecoslovacs hi estan d'acord. El gran germà soviètic no, i recorda als reformistes de Praga que el poder és a Moscou. El 20 d'agost de 1968, els tancs del Pacte de Varsòvia envaeixen el país. La joventut s'hi resisteix. Hi ha 90 morts. L'adversari és un règim totalitari. Els fets de 1968 a Txecoslovàquia han quedat associats per sempre amb el gest de Jan Palach, un gest sense imatges. No hi haurà ni un fotògraf ni un càmera a la plaça Major de Praga per captar l'instant en què aquest jove de 21 anys s'immola calant-se foc pocs dies després de Cap d'Any. There was a time we used to share secrets hidden in our minds. 40 anys després en queden els records de Iri, el seu germà gran, i aquestes imatges d'una multitud emocionada el dia de l'enterrament. Protestant contra la intervenció soviètica, Jan Palach es converteix als ulls dels txecoslovacs i els del món sencer en el símbol de la resistència contra allò que Moscou anomenava hipòcritament la normalització. We go back to our own lives. Era de caràcter més aviat tranquil i reflexiu, però li encantaven els debats. Tenia les seves opinions, però no rebutjava les dels altres. Si ell pensava diferent, demanava que el fessin canviar de parer amb bons arguments. Deia, no tinc res contra les teves conviccions, però demostra-m'ho amb proves concretes. Durant les vacances, normalment no era a casa. Quan estudiava a la Facultat d'Economia, va anar a Rússia 2 vegades. Deia que quan hi havia estat, havia conegut persones interessants, però que el govern era horrible. La gent estava tan aclaparada pel sistema polític que tenien por d'expressar-se lliurement. Parlava molt bé el rus i dedicava moltes hores a explicar als soldats quina era la veritable raó per la qual havien vingut, que els seus representants polítics els mentien i que no es tractava de cap contrarrevolució. L'entrada dels tancs estronca la primavera de Praga. La resignació dels seus compatriotes desespera Jan Palach, ell que estava entusiasmat per la democratització. Els que al començament havien mostrat tant d'entusiasme van acabar caient en una mena d'apatia. Van perdre tota esperança. En Jan, sens dubte, volia fer-los reaccionar i intimidar el govern. Per això va recórrer a una acció tan dràstica. Aquell matí, la meva mare, que no estava al corrent de res, havia anat a Praga a veure en Jan. Assegut al tren, davant d'ella hi havia un desconegut, un senyor que llegia el diari. En un moment donat, va girar pàgina i en aquesta esquella s'hi fixa i veu la foto del meu germà. Immediatament, li arrenca el diari de les mans i és quan s'assabenta de la notícia. Llavors es va desmaiar. Els passatgers del tren la van ajudar. Van anar amb ella fins a Praga i la van acompanyar a l'hospital.
Jo el que recordo és que la mare li va dir: Jan, fillet meu, per què ho has fet? I ell li va contestar: per viure l'home necessita espai. Això ens va dir. Després ja no el vam tormentar més perquè tenia les cordes vocals cremades. L'acció del meu germà en aquell moment no va tenir cap repercussió. En la nota que havia deixat al Museu Nacional demanava que s'abolís la censura i també que es prohibís publicar un diari que col·laborava obertament amb les autoritats. No es va fer cas de cap de les seves reivindicacions. No va canviar res. Al contrari, el sistema es va anar endurint a poc. El sacrifici de Jan Palach no va tenir cap ressò immediat. Van haver de passar 20 anys. El 1989, al peu de la seva tomba, naixerà la Revolució de Vellut, que posarà fi al règim comunista de Txecoslovàquia. Avui dia, una creu esculpida al paviment de la plaça Venceslau de Praga assenyala el lloc exacte on es va immolar Jan Palach. El seu record perviu en forma de monument. Vaig desistir de provar de convèncer uns i altres, de provar de convèncer la gent del que va suposar el maig del 68 per l'evolució de les nostres societats, no només a França, i dels errors que aquells moviments van cometre també aleshores. Quan em venen a veure joves i em pregunten si el maig del 68 es podria donar avui dia, els dic que no ho sé. Però quan els explico com era la societat als anys 40, allò per ells és impensable. Al 1968, la ràbia dels estudiants francesos s'adreça contra la imatge d'un pare o fins i tot d'un avi de 78 anys, el general de Gaulle. Les seves gestes durant la Segona Guerra Mundial ja no semblen impressionar els joves. A començaments d'any, el poder gaulista recorre als cossos de seguretat per calmar els joves contestataris. Els fills del baby-boom estan enfurismats. Com més intervenen les forces de l'ordre, més s'allarga la llista dels seus greuges, per bé que les seves reivindicacions no són sempre del tot precises. Nous occupons l'instant poste. Politiquement, il faut exactement savoir ce que maintenant nous allons faire, car la situation est nouvelle. I potser a causa d'aquesta ambigüitat inicial, el debat sobre l'herència del maig del 68 continua obert. La societat actual ha canviat completament gràcies al que va passar als anys 60 i després dels anys 60. Ha canviat, i la prova n'és Sarkozy. Amb De Gaulle, un president i una presidenta de la República divorciats, amb la família feta a trossos, amb fills per aquí i per allà, hauria estat impensable, impensable. Per tant, hem guanyat. La societat és una altra. A mi m'agrada dir que hem guanyat socialment i hem perdut políticament. Tant se val que haguem perdut políticament. No enyoro gens els bons temps de les falses ideologies. El 68 no era més fàcil? I què vol dir que era més fàcil? N'hi havia que deien fora la falsa democràcia i visca la revolució cultural. Doncs bé, vist des del moment present, estaven ben sonats. Es pot lluitar, però dir que l'alternativa era la revolució cultural. Per d'altres era Cuba, per d'altres el Vietnam del Nord, per d'altres la societat del futur era Corea, i ja no parlo de la Unió Soviètica. Tot aquest discurs revolucionari sobre els límits de la democràcia burgesa, els límits de la democràcia parlamentària i tot plegat ha fracassat. Avui es busca la manera de reforçar
millorar, transformar, reformar les democràcies parlamentàries. I es parla de països com l'Iran o Rússia que no tenen democràcia parlamentària. Avui el problema és que ha deixat d'haver-hi un model alternatiu. Amb la mort del comunisme real, fins i tot de la idea de comunisme, el problema és que, si no es vol, i amb raó, acceptar la societat tal com és, en nom de què es fa la revolució? Ah, no, és per aquí. Estem una mica desemparats perquè hi ha un buit. Falta una proposta única alternativa. Alain Krivine, líder de les Joventuts Comunistes Revolucionàries el 1968, continua sent portaveu del que ara és la Lliga Comunista Revolucionària. S'ha mantingut fidel als seus somnis de quan tenia 20 anys. És un moviment que no s'ha de veure com a exactivista, sinó que també té certa actualitat. És a dir, que és un moviment frontissa, el 68. Potser per això és tan important. Tant pel que fa a les consignes, als símbols, com a la composició social dels participants del 68. És un període frontissa entre el que podríem considerar el vell moviment obrer, tradicional, dels treballadors del metall, els miners, els siderúrgics, amb els símbols tradicionals, la bandera roja, amb les formes de lluita tradicionals del moviment obrer, fer barricades, de dubtosa eficàcia, per cert, ja que se'n van fer davant de carrerons sense sortida. Després se'n van adonar, però en fi. Allò era la Comuna de París fent barricades, allà hi havia la vella guàrdia del moviment obrer. D'altra banda, era també l'inici del que podríem anomenar el nou moviment social, és a dir, una classe obrera que comença a canviar, amb una nova classe d'obrers, tècnics, enginyers, que tenen altres preocupacions, altres reivindicacions. I jo diria l'inici de l'inici de l'inici del que és avui el moviment social. És a dir, no només les reivindicacions a la fàbrica contra l'explotació capitalista, sinó contra les formes d'opressió i d'alienació, les lluites per l'habitatge, els immigrants, els homosexuals, les dones. Aquest és el nou moviment social. I el 68 és ben bé al mig, és la transició entre l'un i l'altre. Es busca refugi des d'un cert punt de vista en una sèrie de mobilitzacions, repeteixo, molt importants, però que no qüestionen el poder i que, per tant, no solucionen el problema fonamental. El moviment estudiantil en si mateix no es plantejava el problema del poder. Per això no era una revolució. Per exemple, ens vam manifestar 3 cops davant del Parlament, però no hi havia ni un policia nacional que el protegís. A ningú li passava pel cap, ni a la bòfia ni a nosaltres, que poguéssim assaltar el Parlament. Hi havia un gendarme i prou. Per tant, el problema del poder no es va plantejar com a tal. El problema de la societat sí. Atacàvem la societat capitalista, però no el poder. No teníem les eines per prendre'l, no hi havia cap partit creïble a qui acudir. I llavors donar el poder als líders estudiantils, allò ja feia riure i amb raó. No hi havia ni un treballador que s'imaginés donar el poder a Cohn-Bendit, a Gesmar o a Sauvageau. Estaven bé per seguir-los a les manifestacions, però no per prendre el poder. La generació de 1968 no va assumir mai el poder, ni a França ni enlloc. Allò que sembla haver estat el motor de la joventut potser va ser el somni d'un món més just, però, sobretot, van ser les ganes imperioses de viure d'una altra manera. Políticament, les il·lusions revolucionàries no es van fer mai realitat. La societat és cada cop més desigual i els més fràgils no estan més ben representats. Culturalment, en canvi, els valors han canviat. Félix Denis, un dels referents contraculturals d'aquell any, forma part dels que creuen haver guanyat, com diu ell. Durant uns quants anys, uns centenars de milers o, més exactament, unes desenes de milers de nois i noies joves van creure honestament que podien fer canviar el món. I quan es van despertar, la sorpresa va ser que, efectivament, havien fet canviar el món. Crec que al món de les arts i de la cultura en general hi havia la sensació que es podia millorar el món. No fer-lo perfecte,
però sí millor. I sap què? És millor, i hem guanyat. Ho hem aconseguit. Hem guanyat. We did it. We won. When I was 21 years old, I used to think about time. It doesn't matter. When I was just a young boy, I used to go around this town. And what I heard was, without love, you cannot do anything. Without love, you cannot have a good thing. No matter what they say, you've got to try to be yourself. Tender, so pure and sensible. When you get to the hip left, la preocupació de l'esquerra hippie no era tant la justícia social com la busca del plaer. Efectivament, la joventut hippie de 1968 rebutja la societat del conformisme burgès en què han crescut. Posa en qüestió el somni productivista que va permetre a la generació dels seus pares obtenir i oferir-los un confort material sense precedents. Els joves van en contra de tot allò que és la norma. Vestir d'una manera determinada, dur els cabells arreglats, tenir les cases cuidades, i ho canvien per tot el contrari. Cabells llargs, indumentàries desenfadades i cotxes cridaners. La societat de consum els sembla una gran operació de manipulació i la solució que hi troben és rebutjar el sistema, si més no, en aparença. No hi patíem gens per la classe obrera. Ens passàvem el dia prenent drogues, escoltant la millor música que s'hagi fet mai, cardant com bojos i sense pencar. Tots volíem un bon equip d'alta fidelitat per sentir les cançons antimaterialistes de Bob Dylan més fort que els altres. Volíem calés per comprar més drogues que els altres. Tot tret del sistema. La rebel·lió deixa de ser una acció política per convertir-se en una posa del jovent privilegiat del món occidental. Aquest estat d'ànim el va resumir en 6 paraules Timothy Leary, el guru de l'LSD, una droga al·lucinògena potent que el 1968 fa furor. 6 words. Turn on, tune in, drop out. I mean, drop out of high school, drop out of college, turn on, tune in, drop out. Com que aquells paios eren d'origen benestant, com que eren bàsicament homes blancs de classe mitjana, educats, triaven evadir-se del sistema, però els altres, nosaltres, les dones i les persones de color, els dèiem, vosaltres us podeu permetre rebutjar la societat. Nosaltres no podem. Vosaltres sou tios blancs privilegiats, educats, de classe mitjana o de classe alta. No n'hi havia d'atletes negres completament drogats, saltironant amunt i avall perquè necessitessin evadir-se de la societat. Nosaltres érem dins. Evidentment, n'hi havia dels nostres, a la música, sobretot. Els negres són gent com tothom, que prenien drogues per inspirar-se. Però evadir-se de la societat, no ho crec. Això és per gent que volen canviar alguna cosa que ja tenen. Nosaltres no teníem ni això. Nosaltres volíem canviar les coses perquè no ens les havien donat. Estava orgullós dalt del podi com a negre que vivia als Estats Units, és evident. Però sabia que en aquest país calia millorar la situació de la gent, dels que ells anomenaven gent de segona. N'hi havia que deien, si no haguessis fet això, ara podries ser milionari. La teva foto sortiria a les capses de cereals. A les capses de cereals? No hi vull sortir jo a les capses de cereals. Tenint en compte les meves conviccions, els venedors de cereals no ho haurien acceptat mai per por que la canalla comencessin a creure en la veritat.
Després de Mèxic, el Comitè Olímpic dels Estats Units va decidir que la meva carrera esportiva s'havia acabat. D'acord, ells ho havien decidit així, però jo sabia que podia continuar corrent. Però ells i jo no corríem darrere del mateix. Ara hi ha qui em diu, mira tot el que vas perdre. I jo els contesto simplement, en el fons, hi vaig sortir guanyant jo. Today we sail away along the ocean span, and we feel on the top of the world, so we can play in giants' fields. Well, it's see our pleasures turning into something real. Actualment, el 1968 s'acostuma a buidar de contingut i la seva herència és tergiversada tant per la política, que en fa un clixé, com per la publicitat, que en fa una marca. Però no podem oblidar que aquell any homes i dones van lluitar per canviar el món. Alguns despreocupadament i d'altres arriscant-hi o fins i tot deixant-hi la vida. La majoria amb les millors intencions. Totes aquestes històries particulars no es poden saldar com un balanç comptable, ni tan sols l'obra col·lectiva que en va resultar. Aquella generació va impulsar un canvi de primera magnitud. Va sacsejar l'ordre de valors. Es va fer trontollar l'autoritat patriarcal ancestral. Algunes lluites van ser un èxit, d'altres van fracassar, i d'altres encara continuen pendents. Estic convençut que els homes, les dones, canvien les societats amb les seves accions. Es tracta de comprometre's, encara que sembli un treball de Sísif. És a dir, que s'arrossega amunt sempre la mateixa pedra i un cop dalt, paf, torna a caure. Però alguna cosa canvia. La nostra societat és millor perquè s'ha lluitat per la igualtat de drets. I es continua lluitant. Ara el camí és més ample, perquè els nostres fills puguin passar-hi amb comoditat, no amb les estretors amb què vaig haver de passar-hi jo. És això el progrés social, l'eixamplament del camí. De vegades em deprimeixo força quan penso, ostres, Déu meu, no m'ho puc creure. En aquest país hem hagut de lluitar i lluitem contra la Cort Suprema i contra la dreta religiosa pel dret d'avortament. És de bojos. És a dir, que em puc deprimir i atabalar força. Però d'altra banda, si amplies el pla de la càmera i admires les coses des d'una perspectiva històrica, és increïble. La desestructuració de l'autoritat va desestructurar. Desconstruir també les autoritats revolucionàries. Avui els joves passen totalment dels models. Li posaré un exemple. M'agraden els exemples concrets. Al 68 a França i arreu del món, els joves anaven a les manifestacions o al pati de la Sorbona amb retrats. Hi havia Lenin, Mao, Trotsky, Stalin, Rosa Luxemburg, tot hi cabia. Avui agafi vostè qualsevol manifestació del món. No hi ha ni un retrat. L'únic que resisteix encara és el Che. Hi ha un rebuig de la política, sobretot entre els joves. Vivim una desorientació ideològica total, sense brúixoles, sense criteri, i des d'un cert punt de vista és això el més interessant. S'ha de reconstruir tot. Han desaparegut les icones, els punts de referència. Què en queda del maig del 68? Una victòria cultural i una sèrie de desil·lusions polítiques. I, irònicament, una victòria cultural que alimenta cada cop més les desil·lusions polítiques. El «deixeu-m'ho fer com vulgui», un dels eslògans més corejats d'aquell any, s'ha convertit paradoxalment en l'aliat dels partidaris del liberalisme econòmic. El somni igualitari de 1968 continua pendent. En una història globalitzada, els somnis dels joves encara estan pendents de realitzar.